Moltes gràcies, Albert. No sóc la Sílvia Bel. Es fa difícil sempre en l'ordre de l'acte parlar després de qui fa la lliçó inaugural. Bé, em toca, i a més ho vull fer amb molt de gust, bon vespre a tothom, un any més expressar l'agraïment a totes aquelles persones, entitats i institucions que col·laboren amb l'escola, alguns representants d'aquestes avui assistents a l'acte, perquè tenen, perquè teniu una part molt important de responsabilitat i de protagonisme en la feina que estem duent a terme. Entre d'altres, ens referim també a les associacions d'escriptors, per exemple, avui presents, imprescindibles a l'hora de definir i defensar la professió, de qui l'Escola d'Escriptura sempre ha rebut suport i assessorament, i també agraïm la feina de les diverses publicacions, com Go Barcelona, la Revista de Letres, el Taller de Letres, Enderroc i altres mitjans de comunicació, com Ràdio 4, amb qui l'escola col·labora. També a Taleia Cultura, en què darrerament s'han anat obrint projectes de col·laboració, i no volem deixar d'esmentar altres entitats que duen a terme un important treball de difusió de l'activitat del nostre centre, com són les Biblioteques de Barcelona, el Club de Lectura 3C, Òmnium Cultural, el Cercle de Lectors, Abacus, entre moltes d'altres. Així mateix, aprofitem l'ocasió per compartir amb vosaltres una bona notícia, una altra bona notícia. El disseny enguany de l'escola, que feia referència en Pau, el llapis rosegat, va obtenir fa uns dies la tercera menció dels Premis Anuària 2011, que aquests són els Premis Anuals de Disseny a l'Estat espanyol. L'enhorabona a l'Aida i en Jordi, l'Estudi de Disseny Orange BCN, que també ens acompanyen avui, que són qui ha creat i ha treballat en aquesta imatge. I vagi també una salutació als amics de l'Ateneu Popular de Nou Barris, que amb l'Escola de Circ i una activitat cultural consolidada tenen entre mans un projecte de qualitat. I a tantes altres entitats que ben segur ens m'oblido. Així mateix, agraïm de nou la presència avui de representants dels equips directius i membres del claustre d'Escuela d'Escriptores de Madrid. Any rere any acudeixen a la cita. Gràcies, Mariana i Montalbà, i representants de l'Escola de Lletres de Tarragona. Un cop més, les nostres escoles germanes han volgut ser presents en un acte tan emblemàtic per l'escola i això ens alegra. El nostre agraïment el fem extensiu als treballadors de les diverses àrees de l'Ateneu barcelonès, de qui copsem el suport, la col·laboració i la complicitat envers el projecte de l'Escola d'Escriptura. Un esment especial per en Lluís, la Jordina i en Pere, que des del control tècnic fan aquest acte avui sigui possible, i per la implicació que han tingut al llarg d'aquests dies en el desenvolupament. I per acabar, l'equip directiu de l'escola, volem reiterar, com ha fet en Pau, també el nostre agraïment a la Junta Directiva i el profund agraïment al claustre de professors i professores i a tot l'alumnat, autèntica ànima del centre. La direcció de l'escola us anima a gaudir de les classes, a aprofitar al màxim la nostra incomparable biblioteca, a assistir als actes culturals que a diari organitza la vostra casa, l'Ateneu Barcelonès, a gaudir plenament, en definitiva, de la vostra condició de socis de l'entitat. Vosaltres, els i les alumnes, sou el motiu i el motor de l'escola. En ocasions s'ha comentat que l'art, entre molts altres aspectes, és compromís, emoció i risc. Si l'escriptura és l'art de la paraula, del llenguatge, com diu Emili Teixidor citant Joseph Brodsky, la primera obligació de l'escriptor és escriure bé. Compromís amb la llengua, doncs, i risc. Risc que comporta un vaivé d'errors i d'encerts. Algú ha dit que l'art no coneix el llenguatge de la por. Arrisqueu, arrisqueu, doncs, i un cop hagueu anat més enllà, torneu a arriscar. Coratge, exigència i rigor. I també una bona dosi d'humilitat, de flexibilitat, de paciència i d'utilitat. Cerqueu, reflexioneu, contrasteu, compartiu i sigueu perseverants. La ballarina i coreògrafa Pina Baus s'acomiadà dels escenaris amb aquesta sentència: balleu, balleu o estareu perduts. Us encoratgem a fer escola. Benvinguts, endavant i bon camí. Moltes gràcies.